Instrucciones. Instrucciones. Perquè avui toquem matèria química. Nois, alerta, eh? Ai, ai. I no és cap medicament... No, no. ...que ens permeti ser subjectes a demandes... No, no, no. ...por la fuerza, Orkan. No ens fem trampa jugant al solitari. Això també és molt de tertulià, eh? Hosti, noi, mira... És de tertulià del matí. Prou, eh? Els del matí ho diuen molt, això. Sí, sí. Fem trampes al solitari. Els de la nit ja no van a frases fetes, eh? Van més cara a barraca. Soc més de la nit, jo, eh? Ja s'han de pagar-se i tot. Ara, ara, ara. Però què collons! Això és de nit. Nois, l'àcid clorhídric. Ai. Compte, que crema. No, no, no és d'aquest tipus l'àcid clorhídric, eh? I compte, especialment... amb les instruccions del Departament de Sanitat, que encara són pitjors que el propi àcid. El Departament de Sanitat de la Generalitat? Bueno, no d'un govern. Aviam. Està humit i calent. Aquestes són les recomanacions, eh? No sé quin Departament de Sanitat és, perquè està escrit en castellà. Ah, llavors no podem estar tranquils. No, a veure, no crec que sigui el Departament de Sanitat de Catalunya, eh? Perquè mai de la vida haurien de ser res oficial en castellà. Nombres alternativos. Ácido muriático... o espíritus de sal. Nene, que aquí se llama mi nieto. Bé, su nieto o una pantalla d'un joc de rol. No ho sé, eh? Està vostè en espíritus de sal. Fuerza más 15. Todo negro lo veo. Això és el puto àcid clorhídric, eh? Salfumant. És salfumant, no? Bueno, salfumant una mica més pujadet, eh? Exacte. Depèn de la puresa, tot això ja s'està. És l'essència, no? Essència. Com saber què és? Doncs mira, aquí ho diu. Líquido incoloro o amarillo. Peligro! Corrosivo e higroscópico. Com que no sabem què vol dir, ja el podem fer servir. Eh? Molta gent funciona així, eh? Què és higroscópico? Tira. A veure, si fos perillós ho diria bé. Ara. Aquí només diu peligro, que vol dir com atenció, no? Ah, que vagis en compte, però ja hi anem nosaltres sempre. Tu el que has de posar sempre, si no vols que la gent s'ho vegui, és una calavera i dos tíbies. Sempre. Si no, la gent s'ho veu. El primer que fa és veure's, al provar-ho. Sempre hi ha un que diu, això és dels pirates. Sí, sí, deve ser Ron. Bé. O Gro. Allà ell. Allà és un percentatge ell. Molt petit de la població. Molt petit, molt petit. I no tenen càrrecs de responsabilitat. No. Després diu, produce efectos fetales de acuerdo con estudios de animales. Fetales? Compte. Fetales i estudios de animales, eh? Fets per animals. És aquí uns conills, els gossos jugant a pòquer, han decidit com de perillós és l'àcid clorhídric. Després, una advertència, no acercar a órganos blanco, dientes, ojos, piel. Ah, molt bé. O sigui que dientes i ojos, piel, ja sabeu a partir d'avui que són órganos blanco. Però si tu ets negre, bueno, no tens un órgano blanco. O tens les dents podrides. Ah, escolta'm. Hi ha moltes excepcions aquí, no estan matisant gens, no, eh? No, gens, perquè més no hi ha ni verbs ni res. Ah. Hi ha una sota que diu, ingestión, dos punts, puede generar quemaduras en la boca, vómito, colapso, muerte y dificultad para comer. Ah, que guai. Normal quan estàs mort. Costa molt, eh? Que et costi molt en passar, eh? Fas molta bola, quan sí, estàs mort. Sí, perquè ja no tens saliva, no funciona, eh? Anem a lo realment interessant, procedimientos de primeros auxilios. Trasladar a l'aire libre... No sabem si la persona o l'àcid. Mantener la víctima abrigada i en reposo. Això també m'ho fa a l'otorrino, sí, eh? Sí, sempre, per si de cas. Lavar la boca con agua. Si està consciente, suministrar abundante agua. Punt. Suministrar más agua. O sigui, heu d'ofegar una persona que ha estat en contacte amb àcid clorhídric, eh? I, molt important, retirar la ropa i el calzado. Sempre. Que això és el primer que diu un metge quan entra una tia bona, eh? Ja sabeu, allò de deje la ropa a la de la mía. Medidas en caso de incendio. Molt important això que llegiré ara, eh? Retirar el acceso a persones innecessàries. És a dir, barrar portes i finestres perquè hi ha gent que vol entrar a les flames, eh? Com lemmings. Hi ha gent que va de caps i tu has d'evitar. Si tu els has dit que vagin cap allà, hi van. No hi van. No. La gent, en cas d'emergència, fa cas al que més crida. Ja. Vinc cap allà, cap al foc! És a dir, si hi ha... O sigui, si es crema a Barcelona, no feu cas al que ha dit Jordi Hereu. Heu d'anar... a salvar-vos la vostra. No feu cas. En caso de vertido, evite que el líquido vaya a las cloacas. Fabrique diques con arena o tierra. Ah, sí, home, no tinc altra feina. Sobretot, eh? Sí. Dibuixeu l'escena. Cau un pot de salfumant a terra, de mig litro, i la gent es posa a construir amb sacs de sorra. Ja ho haré. Seguim amb els lemmings, fent escales, allà com bojos, eh? Ja ho haré. I acabarem amb un consell molt útil sobre manejo i almacenamiento que diu mantener restrictes normes de higiene, no fumar ni comer. És a dir,
Què hem après avui? Gràcies al Ministeri de Salut, que l'àcid clorhídric no es pot fumar ni menjar. Moltes gràcies, noi. Tot el que havíem de saber sobre aquest element, l'àcid clorhídric. Moltes gràcies, Jair Domínguez. Res, amics. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.